A Manresa neix la campanya Aquí productes locals amb l'objectiu de promoure els productes agraris de proximitat. Aquesta campanya, impulsada per l'Ajuntament de Manresa, es durà a terme als comerços de la ciutat i vol donar visibilitat als productors agroalimentaris de la comarca. A través d'aquesta campanya es pretén augmentar l'atractiu dels establiments que aposten pel producte local i promoure els productes de proximitat i de qualitat. La voluntat d'aquesta campanya és d'influir primerament amb el consumidor, és a dir, que el consumidor a partir d'ara tingui la informació, que entenem que la informació és allò clau, doncs tingui la informació per decidir més conscientment quins productes compra o quins prioritza. Que quan vagi a una botiga trobi uns cartellets, com aquests d'aquí, aquests cartellets, que identifiquin els productes que són de proximitat. Ha estat conreat per un pagès o per un granger amb noms i cognoms, que sàpiga de quin poble és i que la gent es vagi mentalitzant que els productes tenen un origen i que en funció de quin producte compres o quin altre estàs fent un impacte diferent en unes persones o en un territori o en un altre. S'hi ha adherit un total de 78 productors, 13 dels quals són de Manresa i la resta de la comarca. Cada establiment disposarà d'un cartell identificador juntament amb diversos distintius per tal de distingir els productes de proximitat i el seu origen. Per als comerços de proximitat és essencial disposar d'un mínim de 4 productes produïts per petits productors a la comarca del Bages. I el consumidor, amb aquesta informació, canvia els seus hàbits de compra i prioritza aquells productes locals, o va a les botigues i demana amb el comerciant quins productes d'aquí teniu i aquest d'on és, i agafa aquest costum, el comerciant també canviarà la seva oferta i segurament buscarà més productors locals, veurà que els seus clients aprecien aquest tipus de productes, que en ven més i que si en tingués més varietat, més que en vendria. I per tant, els productors locals, la confiança que tenim és que venguin més, a més botigues, a més varietat. Tot plegat busca apostar pel desenvolupament de la sostenibilitat per tal d'augmentar l'ocupació del sector primari de la comarca i reduir al mateix temps l'emissió de gasos contaminants provocats per la importació de productes llunyans. Que acabi contribuint, al fons, a desenvolupament sostenible de la comarca, és a dir, menys emissions de CO2, i si els productes que comprem són del costat de casa i no són de l'altra punta del món, doncs menys emissions que haurem generat a través del transport i més ocupació. Entenem que la comarca del Bages, ja veureu, que ja a dia d'avui té una quantitat de productors notables, però entenem que encara té un potencial més gran i que ja hi ha negocis que estan creixent, que els últims anys s'han creat diversos de nous o d'altres que s'han transformat i han aguantat la cinquantena de treballadors, i que entenem que aquesta tendència pot créixer en un futur immediat. El llistat de comerços adherits i productes del que disposen serà facilitat a la pàgina web de manresa.cat/productes-locals, a banda de ser presentats en diverses accions i trobades que complementaran la campanya, com la que se celebrarà el proper 18 de juny amb l'objectiu de promoure lligams mercantils. Es preveu que més endavant la campanya es pugui ampliar al món de la restauració.